Els snowparks continuen sent espais vitals per a la majoria d'estacions. Fins i tot les més petites disposen d'aquestes àrees amb salts més o menys grans, tota mena de mòduls i alguns amb matalàs inflable. Però si hi ha algun snowpark especial, aquest, sense cap mena de dubtes, és el de Peretol. Obre quan la majoria d'estacions han tancat o estan a punt de tancar i es manté obert fins ben entrada la nit. Ve molt de jovent, ve molt de jovent i de no tan jovent i públic divers a consumir el freestyle a la nit. Aquí, al Peretol, estem actius des del 2011. Ara farà 6 anys, no? Estem al 2017. I bueno, la gràcia del Peretol, com diu el nom, Sunset Park, no? És Sunset Park Peretol, és poder fer l'activitat, ja sigui d'esquí o de snowboard, de freestyle, a l'horari nocturn. No? Comencem, obrim a les 3 del migdia, canviant l'horari a mesura que canvia el clima, 3 del migdia al normal fins a les 9 de la nit. I després, en primavera, allarguem una miqueta, obrim a les 4 o 5 i allarguem fins a les 10 de la nit. Entre grans figures del freeski hi trobem Noah Albedalejo, que sovint l'utilitza com a lloc d'entrenament habitual. És una condició diferent, on la neu està diferent, la visibilitat és diferent, però amb aquestes llums tan potents s'adapta molt bé i a mi és algo que m'agrada molt. Sí, va molt bé per entrenar. Per descomptat, la majoria de clients són nois i noies molt joves, entre els 15 i 30 anys, que no paren de realitzar tota mena de trucs, molts dels quals necessiten nombroses repeticions perquè surtin bé. I aquí, al Peretol, la facilitat de fer-ho és màxima, tant per la rapidesa del transport com per les diferents línies disponibles. Mòduls de diferents dificultats, tota mena de baranes, pista amb neu ben preparada i un molt bon ambient permeten fer moltes sessions en una jornada i, per tant, incrementar ràpidament el nivell de cada practicant. A més, es fan cursos específics. Aquí al Peretol també estem oferint aquest any fer uns camps de freestyle pel jovent, per als que comencen, per tindre els primers passos amb el freestyle, iniciació al freestyle, que se li en diu, o inclús de més de nivells. També tenim un grup de nens que estem agafant i estem ajuntant els nivells per poder tindre un equip d'aquí del Peretol encarat a l'ensenyança i a poder ensenyar i que ja poder progressar de la manera que correspon. El Peretol probablement és el primer snowpark dissenyat única i exclusivament per als amants d'aquesta modalitat, amb tots els avantatges que això comporta, a més de que pot ser utilitzat durant la nit. Tot plegat, el fan únic al Pirineu. Es troba al gran domini esquiable de Gran Valira, el Principat d'Andorra.